Benvinguts de nou. Suposo que haureu agafat forces després de la gran exposició del Carles. Esperaré mantenir el nivell. I sobretot el que voldria és expressar-vos la por de que implica la gestió de l'explotació de dades, que imagino que si vosaltres sou els que ho teniu cada dia a les vostres institucions, sinó que l'oportunitat. Jo penso que el reglament, malgrat que ja fa 2 anys gairebé que va sortir i que a tots ens va suposar com un sotrec, no? De dir què haurem de fer amb aquest reglament, el que jo penso que és una bona oportunitat. Una bona oportunitat perquè la protecció de dades, no? Que sempre acabem sent els que portem aquests temes, doncs els xiprers, no? Que ens posen en jocs una mica tristos, doncs pugui ser una manera de fer-nos veure més, de fer entendre als gestors i als responsables de les nostres institucions que és un tema important, que és un tema que no és menor i que en lloc de posar-nos com a xiprers, no? Que ens puguin posar com a rossers, no? Ara que ve Sant Jordi, i que sigui un tema, doncs, que es pugui lluir perquè té vessants importants i que ben portats dona un bon servei als ciutadans, que és el que per el que estem treballant, i a més d'aquest temps, doncs, ens protegeix a les entitats i es dona una seguretat en la nostra manera de fer cada dia. Per tant, doncs penso que és una bona oportunitat per fer millor la nostra feina, i en aquest sentit jo us vull animar i a través d'aquesta jornada, comentant-la amb la gent de l'Oficina de Racionalització del Sector Públic, vam pensar que seria bo, doncs, a través d'aquesta exposició del que des dels nostres departaments centrals de la Generalitat ens estem preparant, també comunicar-ho a vosaltres perquè us pugui servir com a referència, com a model i sempre com a punt de contacte dintre de cada departament per poder saber resoldre els dubtes que tingueu en cada moment. Jo el que faré serà explicar-vos com des del moment de l'aplicació, de l'entrada de la publicació del reglament, ens hem anat treballant per estar a punt el dia 25 de maig o al màxim de punt, i aquí tenint el màxim inspector, doncs haurem d'anar en compte amb el que diem, però el que sí que ell sap que tots els departaments estem esforçant-nos per arribar a aquest punt al màxim de compliment possible. També hi ha algunes coses que comentarem que és difícil, atesa la situació, doncs, en la que viu el país, que hi ha decisions, doncs, que estan sempre condicionades i de moment limitades per aquestes circumstàncies, i que estem a l'espera de veure si, entre altres qüestions, no? Evidentment, això també es pot aclarir. Per tant, comencem primer per explicar-vos una mica el punt de partida de què estem. Quan la gent que no està en contacte directe amb la gestió de la protecció de dades li dius, bueno, és que ve un nou reglament europeu i ens hem de complir-lo. I què implica el nou reglament? Doncs jo us ho he explicat al Carles suficientment. Vull dir, alguns canvis importants en quant a qüestions tècniques, a qüestions materials, i d'altres canvis potser més subtils, però que també impliquen una necessitat d'agafar-se la protecció de dades des d'un punt de vista diferent. I llavors el primer que et pregunten els gestors de protecció de dades és, bueno, i llavors què? Ens posem des de zero? I segur que vosaltres també ho sabeu, que no, que no partim des de zero. Evidentment, abans del reglament ja hi havia una normativa de protecció de dades, hi havia una gestió de la protecció de dades personals, i per tant no es parteix des de zero, afortunadament. Per tant, primer de tot que hem de tenir clar és que ja hi ha una base prèvia, que com també ha avançat el Carles en l'exposició, ens permet ja, si ja complíem tot el que preveia l'anterior normativa, ja tenim molt de fet. Tenim molt de fet perquè
el reglament europeu, com us deia, i ha explicat a Carles, hi ha molts canvis, però hi ha altres qüestions que segueixen igual. I per tant, doncs podem considerar que si ja estaven complint-la fins ara, ara, quan entri en vigor el reglament europeu, podem tenir la tranquil·litat que això també ho seguirem complint. Per tant, no és començar a aplicar un reglament des de zero, sinó és adaptar-se a les novetats que ha implicat el reglament. Per tant, la feina que n'hi ha, no dic que sigui menor, però sí que no és tan rellevant com a vegades es pensa. No? Que entra el nou reglament, bueno, un gran trasbals, no. Vull dir, s'han de fer canvis, però mantenint tot el que ja s'estava fent fins ara. I bueno, en aquests recursos que tenim en els departaments, hi ha, bueno, jo no m'he presentat, perdoneu, però estic al gabinet tècnic del Departament de Governació i Administracions Públiques i Habitatge, i en algunes coses doncs, comentaré a nivell global del que jo conec, que ja estan tots els departaments, i d'altres en concret en el nostre departament de Governació. En principi, els departaments hi ha d'haver-hi alguns que gestionen la protecció de dades. De forma més o menys explícita, o menys, per exemple, nosaltres, el gabinet tècnic, som els encarregats de vetllar pel compliment de la normativa de protecció de dades. I això ho portem, i diguem-ne, som els xiprers, no?, que ens han encarregat aquesta feina, tot i que doncs, en el nostre decret d'estructura no es diu que el gabinet tècnic sigui qui gestioni aquestes dades, qui gestioni aquesta matèria. No? Sinó que posa una norma, una coletilla, allò de prestarà assessorament tècnic en matèria de protecció de dades. Però en realitat doncs, aquest assessorament tècnic en què s'adueix? Doncs que són els que fem tots els documents de seguretat de les dades, busquem tot el compliment de les auditories, estem al darrere del registre d'activitats, elaboraven fins ara doncs, les ordres per crear els fitxers, en fi, són els que gestionem la protecció de dades. Per tant, jo crec que una de les circumstàncies que si m'hem exposat en els grups que s'estan creant de treball per aplicar això a tots els departaments és la necessitat de que les competències en matèria de gestió de protecció de dades estiguin prou concretades dintre de l'estructura orgànica i de funcions del departament. I al mateix temps, doncs, no sé com seran les multitud d'institucions que esteu aquí representant, perquè cada cas serà diferent, però sí que és un tema important, important de cara a les responsabilitats, com veurem que ha explicat el Carles, que sí que s'incrementa el nivell de responsabilitat, i també de donar una mica de visibilitat a aquesta tasca, que abans era doncs, allò el més apartat possible, no? I que jo crec que ha de tenir la rellevància que mereix. I que la protecció de dades, com tots els temes que són de preventius, només se'n parla o només s'hi escolta quan passa alguna desgràcia. I la idea és que això no sigui així, sinó que sigui una tasca que formi part del dia a dia de la gestió de qualsevol entitat. Llavors, un cop plantejada la situació aquesta de que hi ha nou reglament, a tots els departaments doncs, van veure que els més afortunats teníem, com és governació, doncs una assignació, encara que fos indirecta, d'aquesta tasca i un grup de persones doncs, que ens hi dedicàvem en aquesta tasca. Altres departaments doncs, no la tenien tan clara. I, per tant, hi havia alguns que anaven una mica més avançats, d'altres anaven menys avançats, d'altres anaven més per lliure i davant de la necessitat de que amb el reglament europeu doncs, va ser com un crit d'atenció de dir, bueno, amb l'excusa del reglament europeu anem a posar una mica d'ordre. Es van crear uns grups, un grup interdepartamental de tots els experts, de tots els tècnics que treballaven en el cas de en la matèria de protecció de dades per compartir doncs, totes les seves necessitats, totes les seves inquietuds i mirar de fer entre tots aquella tasca que en principi havia de fer cadascú al seu departament, que era estudiar què implicava el reglament europeu i prendre les mesures necessàries per al seu compliment el 25 de maig d'aquest any.
Això va ser més difícil pel fet que no hi ha, a hores d'ara, un òrgan transversal en matèria de gestió de protecció de dades personals. No hi ha una direcció general, com hi ha en matèria de transparència, ni hi ha cap òrgan que doni uns criteris d'actuació de com s'han de fer les coses en matèria de protecció de dades personals. Tenim l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades com a punt de referència, punt de resolució de dubtes, punt de, que moltes vegades doncs, és més a nivell, no, el contacte més a nivell doncs, de coneixement, de personal, de dir, bueno, doncs vaig a preguntar-li per què, com ho fem així, com ho fem allà, però el que tots els departaments estem trobant és aquesta manca d'un òrgan transversal que marqui unes línies, uns criteris a actuar. Vosaltres, com a entitats del sector públic, pensareu, bueno, pues si vosaltres ja esteu perduts, nosaltres ja no te digo, no? Bueno, pues sí, també, també. Això ja, dintre de les organitzacions de cada departament, doncs, les relacions amb el seu sector públic, jo no puc parlar pels altres, però en el cas del meu departament, doncs, procurem, i aquí n'hi ha algun representant, doncs intentem estar en contacte amb aquestes entitats, compartir el que a nosaltres ens arriba en aquest any i mig que hem estat treballant per la implantació del reglament europeu, però entenc també les vostres inquietuds de dir bueno, i com ho he de fer jo, no? Com ho hem de fer. Per això doncs, aquesta l'explicació i la raó d'aquesta jornada, no? D'intentar mostrar-vos què estem fent nosaltres als a nivell departamentals, per veure si a vosaltres us pot servir com a model i com a prova. I compartir també les vostres inquietuds, encara que sigui després en el torn de debat i de preguntes, doncs puguem compartir-ho. Això sense perjudici, i aquí doncs, bueno, jo parlo jo personalment, però a menys doncs, que us animo a que contacteu amb els referents departamentals de les vostres d'aquí de Pangueu, perquè doncs, ho pugueu compartir doncs, totes aquestes dubtes i aquestes bueno, de maneres de com fer-ho. Aquí llavors, com us deia, des de SICA, el cert és que des de la CIAP, l'òrgan que reuneix totes les direccions de serveis dels departaments, vas veure aquesta necessitat de que no hi havia ningú que gestionés el tema de protecció de dades, que hi havia aquest reglament nou, que per sort va espantar prou als directius públics com per dir, escolta, aquí alguna cosa s'ha de fer i la directora general de Modernització i Innovació de l'Administració va rebre l'encàrrec de fer un grup de treball interdepartamental que pogués marcar uns criteris, unes línies d'actuació de cara a l'entrada en vigor del reglament. Aquest grup, que és el que he dit que ens hem trobat membres de tots els departaments que gestionen el tema de protecció de dades, hem fet un estudi d'impacte de què implicava el reglament europeu, unes línies d'actuació que evidentment doncs, és un marc ampli perquè cada departament després doncs, les ha de fer segons les seves capacitats, segons les seves situacions organitzatives, però com a mínim que servís de referència perquè tinguessin una manera de fer, no? I després ja és quan entren els dubtes. Van dir, molt bé, ja sabem què implica el reglament europeu, els canvis que ha explicat el Carles, i sabem en principi quines són les actuacions que hem de fer. Però quan et posaves a fer-les és quan venien els dubtes. Bueno, els dubtes o les diferents maneres de possibles de fer-ho. Llavors es va crear dintre d'aquest grup de treball interdepartamental diferents grups de treball més concrets que han estat procurant determinar cada acció que s'havia de fer, marcar ja en un document concret un criteri que se suposa que és el que tots els departaments haurem d'aplicar. Dic se suposa perquè quan ens vam començar a reunir amb bona voluntat, perquè tot això ha estat doncs, evidentment traient feina, traient temps de les tasques que els gestors de protecció de dades estan fent en altres llocs, perquè suposo que com en els vostres casos no només us dediqueu a la gestió de protecció de dades personals, i van dir, molt bé, jo aquí ens reunim,
arribem a un acord, arribem a un consens, i després què? Qui dirà que això s'ha d'aplicar a tota la Generalitat? O què us dirà vosaltres, sector públic? Aquestes són les línies d'implantació del reglament europeu. No, no hi ha ningú que respongui. Pues això és el que nosaltres vam trobar. I encara hi som. Vull dir, els grups encara estem treballant i estem ja tancant, alguns documents, i després vindrà la pregunta de, vale, tindrem aquests documents, i dependrà de, doncs, la bona voluntat que hi hagi a cada departament per aplicar-la. Això, bueno, també té un avantatge, de que si, bueno, permet més flexibilitat a l'hora de fer-ho, no? Com de moment ens podem prendre-ho com que són documents que serviran com a referència, i si algú té un dubte a l'hora de fer-ho, doncs podrà dir, mira, doncs, el grup de treballs de tècnics de tots els departaments, doncs van pensar que aquesta seria una bona manera de fer-ho. I en aquest sentit, els documents que després jo us aniré explicant, el que vull que sapigueu que s'han treballat prou amb gent que realment són els que toquen els temes de protecció de dades en els departaments, i que són prou treballats i que tenen una solidesa tècnica molt important. Després ja, com sabeu, no, en el món del dret tot és interpretable. I amb el Carles doncs, ho sabem, no? Que algunes de les coses que anava explicant, doncs jo posava així una mica com dient, bueno, això podríem dir discutir-ho, no? Però bueno, en dret, dos i dos no sempre sumen quatre, i hi ha moltes maneres d'arribar a una solució, no? Llavors aquests documents el que sí que donen és un recolzament tècnic en aquesta acció que vosaltres heu de fer, nosaltres, els departaments, doncs ja quasi bé, cada vegada que parles sobre això dius, bueno, és que ja queden res, queden tres setmanes, no? Quatre setmanes. Bueno, aquesta és la situació que us volia posar de manifest abans de començar l'exposició dels documents. Aquests documents, com us he dit, encara s'hi està treballant. Quasi bé, alguns avui en deien que ja havien aconseguit tancar un document en un d'ells i que no se'ls ha passat perquè encara està, doncs, encara amb totes les ressenyes, amb les anotacions fetes per cadascú dels que intervenien, però que a poc es van tancant. Però molts d'ells no estan tancats, per això no els he passat, perquè serien documents que igual d'aquí una setmana, perquè es van reunint setmanalment aquests grups, doncs poden tenir canvis. Jo us animo a que contacteu amb els departaments vostres, perquè en el grup d'aquest treball hi ha gent de tots els departaments i ells en principi també tenen accés a tots aquests documents. I si no, doncs podeu contactar amb mi sense cap problema, que també us els podré facilitar. En quant a la situació de les entitats del sector públic, bueno, a veure, jo no vull dir més que vosaltres no sapigueu. Vull dir, la coordinació de vostres actuacions és molt diversa i justament per les circumstàncies diferents de cada entitat. No és una entitat, no és el mateix una entitat que té, no, com es passa al nostre departament amb l'Agència de l'Habitatge, que són més treballadors que el propi departament, que doncs, algunes entitats petites, no? Que són 2, 3, 4, 5 persones. Llavors les necessitats són diferents i aquí sí que no hi vull entrar. El que sí que, i almenys en nom del meu departament, doncs, doncs sabeu que estem a la disposició de les entitats del sector públic que escrites al nostre departament per atendre-us en tot el que calgueu. I ja, sense més, doncs, passem ja aquí, a les tasques ja concretes d'implantació. Va haver-hi una sèrie de tasques que són les que vam determinar, les que vam concretar, que calia que cada departament les fes. I unes altres tasques que transcendien l'àmbit departamental i calia una acció ja més transversal. Més transversal. Bueno, doncs quan hi hagi aquest òrgan o mentrestant, doncs algú haurà de prendre la decisió que correspongui.
La primera d'elles són les clàusules dels contractes. Aquestes clàusules són les que s'han de posar en tots els contractes que es prevegi que hi hagi un tractament de dades personals. Per tant, s'han d'incorporar. La primera tasca que s'ha de fer i que estem fent tots els departaments és revisar tots aquests contractes que necessiten modificar les clàusules existents. Com us he dit abans, no es parteix des de zero. I ara mateix, en principi, els contractes que ja teniu ja haurien de tenir clàusules que preveiessin que el contractista ha de respectar la normativa de protecció de dades. Per tant, si les teniu, doncs únicament la feina és agafar-les i mirar que les referències, sobretot normatives, siguin les correctes. I si s'ha de fer algun ajustament en quant a les responsabilitats de l'encàrrec de tractament, doncs fer-les. En quant a avisos, en quant a notificacions, en quant a informació que s'han de donar, bueno, és fer un resum i veure-les i detectar quines són les que s'han de modificar. El grup de treball interdepartamental que s'ha encarregat d'això ha fet un model de clàusules que està pendent ara d'aprovació per l'òrgan transversal de contractació, per la Junta General de Contractació. Quan estiguin aprovades, doncs, se'n faran públiques i estaran a l'abast de tothom perquè siguin com a model de referència. Tant per aquells contractes que hi hagi un tractament que impliqui un tractament de dades personals com per aquelles que, en principi, no, però que ja hi ha una clàusula que ho salvaguarda i ja preveu que, en cas de que, tot i que en principi no es preveu un tractament de dades personals, en el cas de que el contractista s'hi trobés amb aquesta gestió de dades personals, doncs havia de fer avisar al responsable, a l'òrgan contractant. Per tant, aquí jo us emplaço a que en breu pugueu consultar aquests models de clàusules de contractes, feu ja una revisió dels contractes que teniu ja. Les clàusules de protecció de dades ja han d'existir, per tant, insisteixo, no hauria de ser partit des de zero i segurament doncs, els ajustaments seran pocs els que calgui fer. Una altra de les tasques que van detectar és l'acord d'encàrrec de tractament de dades amb els proveïdors, en aquest cas de proveïdors informàtics, els que gestionen les eines que en els quals es mantenen les dades automatitzades. En aquest cas, nosaltres, com a departaments, estem en model CETITI, per tant, és un acord d'encàrrec que és un model per treballar amb el CETITI. Vosaltres, algunes entitats del sector públic, esteu model CETITI, d'altres no esteu dintre del model, per tant, aquí, bueno, és el mateix. Nosaltres aquest acord d'encàrrec està també pràcticament lligat. El CETITI ja ha donat les últimes observacions a les últimes versions del document que li hem passat i també està ja per tancar. I segurament doncs, la setmana que ve ja, aquest document ja estarà. El mateix us dic, quedarà a la vostra disposició perquè, bueno, a disposició, en principi, doncs, si és amb el CETITI mateix tindrà aquest document i per tant l'acord d'encàrrec hauria de ser el mateix. Aquelles entitats que no treballeu amb l'entorn CETITI, el que hauríeu de fer és, si us sembla, doncs tenir aquest model com a referència i fer les adaptacions que convinguin, però sí que traient doncs, totes les obligacions i necessitats que cal incorporar en aquest acord d'encàrrec. Aquí faig una esmena que avui en dia totes les dades són digitals i per tant la importància de que aquesta seguretat de les dades estigui garantida. I vosaltres, els gestors de la protecció de dades, sou responsables de que la part de seguretat informàtica estigui garantida. I no sé si aquí hi ha algú del CETITI. Sí, vale.
Bueno, doncs llavors, diguem-ne que el CETITI doncs, moltes vegades és una entitat molt, molt gran que està, doncs, evidentment, poca gent té els coneixements tecnològics per posar en dubte el que diuen sobre la part tecnològica, però en la part organitzativa doncs és evident que el CETITI és un actor més en el tractament de les dades. I els responsables últims de que aquest tractament es faci correcte són els responsables del tractament. I responsables del tractament són les entitats, els òrgans contractants. I vull deixar clar que la responsabilitat és aquesta i, per tant, hem d'estar sobre tots els actors, inclòs el CETITI com a proveïdor i com a encàrrec de tractament principal de les eines. La següent qüestió que vam veure que era necessària adaptar eren les clàusules informatives. Clàusules informatives que són o els formularis pels quals el ciutadà doncs, agafa i inclou les seves dades perquè l'administració o les vostres entitats facin l'actuació que ell està demanant, o bé, com també ha explicat el Carles, aquella informació doncs, per aquells casos en què tu estàs tractant unes dades que has rebut d'un tercer. Bé perquè les seves obligacions t'ho permeten, obligacions legals, o bé perquè són una actuació lícita i dintre dels fons de les actuacions d'interès públic. Aquestes clàusules, també el mateix que he dit al principi, ja existien, no partim de zero. Aquests formularis ja havien de tenir unes clàusules amb una sèrie d'informació. Quin és el que ha canviat el reglament europeu? Doncs que s'ha d'afegir més informació. S'ha d'afegir més informació sobre la legitimitat del tractament. En base a què tu estàs tractant aquelles dades? Has de donar també informació del delegat de protecció de dades, les dades de contacte. Has d'informar que pots posar una denúncia davant de les autoritats de gestores i autoritats de protecció de dades. Has de posar certa informació més. Que davant d'aquesta sensació de que s'ha de posar més informació, la PDeCAT, com ha explicat el Carles, ha posat un model de possible informació per capes. Perquè si es pensa doncs, que aquesta informació podia ser massa gran perquè el formulari o perquè el lloc on estiguessin aquesta informació sigui molt farragós pel ciutadà. Jo aquí diria que bueno, el grup de treball que també s'ha creat per fer un model de clàusules informatives ha tingut en compte doncs, aquesta possibilitat de fer-ho per capes i bueno, jo aquí sí que també us deixo l'opció de fer clàusules informatives úniques en un sol paper, en un sol lloc, sense fer enllaços a d'altres llocs. I aquí ja sí que deixo també la vostra consideració, com estem fent en els departaments. Hi ha gent que no és procliu a fer enllaços a externs, sobretot si estem parlant de formularis electrònics, perquè sabem que els enllaços trenquen, es perden, canvien, el ciutadà l'envies a fer més clics, sabem com doncs, el ciutadà el que vol o, no, o intentem d'intentar que la informació que li interessi la tingui ràpidament accessible, que no hagi de fer perquè cada vegada que fas un clic perds clients. Bueno, són qüestions que en el grup de treball hem estat discutint, s'han estat discutint i al final doncs, bueno, hem de tancar un model perquè el temps apremia i hi haurà doncs, l'opció aquesta, segurament, perquè ara ho estem parlant, de que hi hagi les capes, és a dir, que en el primer lloc hi hagi una informació molt concisa, més directa, i si el ciutadà necessita, o necessita, perquè en principi el reglament obliga a que li facilitis més informació, sigui a través d'un clic i que se'n vagi a una pàgina web on tu has de tenir aquesta informació.
Des d'Atenció Ciutadana també proposaven la solució de tenir-la en les fitxes d'OBT, dels tràmits, de crear una pestanya addicional a les que ja estan ara, d'informació del tràmit, on hi hagués tota la informació sobre protecció de dades, la clàusula informativa. De forma que el ciutadà que vol fer un tràmit vegi clarament que ja aquí té tota la informació de relativa a la seva tractament de les dades. D'aquesta manera, tu garanteixes que el ciutadà ha tingut aquella informació que reclama el reglament i no has de fer enllaços a altres llocs que impliquen, primer, que en el teu web departamental, sobretot en aquells departaments que tinguin molts tràmits, han de tenir una quantitat d'informació brutal penjada en el seu web. Bueno, és una solució que també s'està mirant i aquí, com hi haurà gustos per tots i segurament les necessitats d'uns no són les mateixes que les necessitats d'uns altres, com de les dues maneres s'acaba complint el reglament europeu i justament beneïts per l'autoritat de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, que permet les clàusules informatives per capes, doncs qui consideri que és millor fer-la per capes i que el fet d'enviar el ciutadà més enllà a buscar la informació, doncs, no hi ha cap problema. Aquí hi havia el problema també de que alguns estaven qüestionant de si la informació s'enviava a un lloc genèric, on després el ciutadà havia de triar el seu tràmit per anar a buscar quines eren les clàusules concretes d'aquell tràmit. Això també és un problema. És un problema perquè el ciutadà pot perdre's buscant el seu tràmit. No? En fi, són una sèrie de qüestions que bueno, doncs encara estem pensant i a veure com les podem concretar en algun document que serveixi com a referència. Com a referència, però jo crec que aquí sí que hi haurà, serà més que mai obert per les necessitats o conveniències que pugui haver-hi a cada cas. Tenint en compte també que fer modificacions en els tràmits electrònics implica haver de contractar un proveïdor. En canvi, entrar-ho en l'OBT doncs ho fan els tècnics que habitualment gestionen els tràmits de l'OBT, que ara a més s'han descentralitzat en els departaments. Modificar un web, doncs normalment, aquí ja tampoc no puc parlar per vosaltres, totes les entitats, però normalment es fa per la pròpia entitat. Modifica el seu web, incorpora tota aquella informació. Per tant, són molts factors que poden fer decidir a una entitat com vosaltres o un departament doncs, prendre una via o una altra. Aquí les opcions totes són vàlides i jo suposo que al final en aquest document el que recollirà serà això. El que sí que hem recollit en aquestes clàusules tota la informació que ha de ser-hi. Sobretot incidint, com us deia, aquestes clàusules ja existeixen. Ara no és una cosa nova, que s'ha fet a partir de zero. Per tant, és afegir aquesta major informació que en alguns casos tampoc és tanta nova. Vull dir, seran 4 o 5 dades més que igual implica doncs, una línia més a afegir en la clàusula informativa. A vegades es pensa, no, és que ara les clàusules informatives són dues, és una, mínim una fulla més. Bueno, és mínim una fulla més segons com la posis. És a dir, si tu poses qui és el delegat de protecció de dades? Bueno, el delegat de protecció de dades és, bueno, clar, que així és més fàcil pel ciutadà perquè és més didàctic, sí, però potser la necessitat que té l'entitat és reduir tamany. I home, no abusar de la lletra petiteta, però sí d'intentar ser el més concís, donant la informació, però valorant que modificar i incorporar més informació en un web té un cost, té unes circumstàncies que poden fer entendre que és millor fer-ho més reduït. Per tant, aquí ja sí que serà segons cada cas. Aquí un tema que el Carles ha posat de relleu i que són els temes que és la qüestió que potser que pot provocar més dubtes és el termini de conservació de les dades. Aquí el termini, clar, la majoria dels tràmits no tenen un termini clar.
I quan havíem pensat, bueno, doncs posem la clàusula genèrica mentre sigui necessari per la tramitació del que correspongui. Però com ha posat molt bé de manifest el Carles avui, i què passa amb la transparència? Què passa si, com ens hem trobat molts, no, suposo, et demanen, jo vull saber quants contractes han fet amb tal persona en els últims X anys. Com deia el Carles, que li has de dir, no, és que jo això ho he suprimit, ho he esborrat. Per què? Perquè la llei de protecció de dades considera que les dades que no són necessàries per la gestió, pel tractament, doncs s'han de suprimir, són dades personals. Bueno, doncs entreu en conflicte amb la normativa de transparència i protecció de dades. No sé, jo emplaço a que algú ho faci i la GAI intervingui i tinguem un criteri. Com us deia, en l'àmbit jurídic no hi ha una solució única i, bueno, si el que està clar és que a l'hora de posar lo de la duració del tractament, bueno, no sé si estaria bé posar mentre duri una clàusula genèrica d'aquest tipus, de mentre el procediment ho requereixi, i deixar-ho així obert. El Carles no fa massa bona cara. Però, clar, quan hi hagi les taules de conservació dels procediments, dels documents, pues tindrem una pista. Però aquí el que fem és traslladar-li el problema als arxivers, que han de ara decidir, quan les facin aquestes taules, les vagin fent, doncs, aquest dilema, no? I bueno, pues, de moment el que suposo que posarem com a recomanació en aquest document és que es faci una referència genèrica, mentre duri les necessitats del tractament del procediment que correspongui. Si hi ha millors idees o propostes, absolutament oberts. Vull dir, realment el que hem tingut de sort aquests grups de treball és que han estat composats per gent que hi toca cada dia i, per tant, han vist els problemes. Però, evidentment, estan oberts a rebre tot tipus de suggerències encara. Un altre del problema que ens trobem és les clàusules informatives en aquelles aplicacions informàtiques. És a dir, tot allò que depengui d'un propi departament, doncs canvies el formulari, canvies no, el que tinguis en el web, les que estigui en presencial, els que encara quedin en presencial, però què passa amb les que depenen d'aplicacions informàtiques? Bueno, doncs que caldrà fer la previsió de fer aquell nou encàrrec al proveïdor, perquè us ho faci a temps, cosa que segur que ens agafa amb l'entrada en vigor encara sense fer-ho. La creació del tractament de les dades. El Carles ja ha dit que ara ja no hi ha la necessitat de fer aquelles ordres per les quals es creaven els fitxers que s'havien de publicar en el DOC i que havien de seguir una tramitació molt farragosa perquè havien de ser informats per l'Institut Català de les Dones, per la Comissió Jurídica Assessora, s'havia de fer tràmit d'informació pública, en fi, una ordre tardaves entre 8-9 mesos per publicar-la si no hi havia altres endarreriments d'altres tipus. Evidentment, el fitxer ja estava creat i quan es publicava l'ordre al DOC, el fitxer ja portava més que temps creat. Bueno, doncs ara ja no hi ha aquest problema. Es crea el fitxer i el tractament, complint tota la sèrie normativa, i això sí, caldrà passar a l'altre tema, que és el registre d'activitats. És a dir, el reglament sí que obliga a tenir un registre d'activitats de tractaments. Per tant, haurà d'haver cada departament o cada institució tenir la llista de tots els tractaments que es fan amb dades personals en aquella institució, en aquell departament.
Aquest registre, per exemple, nosaltres al Departament de Governació ja l'hem creat i parlant ja també del següent punt és la seva publicitat. Nosaltres ho hem publicat en el web. Al nostre web està dintre de l'apartat de departament, pots veure tots els tractaments de dades personals que es fan en l'apartament, amb la informació que consta en el reglament, que bàsicament és la mateixa que hi havia en les ordres per les quals es creaven, les ordres que sortien al DOC, més alguna informació addicional que són la que reconec que encara no hem posat perquè no ha entrat en vigor encara. Però la tenim ja preparada perquè el 25 de maig doncs, surti quasi bé tota la que estigui. També està previst que aquesta informació dels fitxers de tractaments s'hagi de publicar en el portal de transparència. Per tant, aquí ara tindrem una doble obligació, com a protecció de dades i també com a transparència. Per tant, s'haurà d'enllaçar dintre del portal de transparència les pàgines departamentals que tinguin aquests webs, que tinguin aquesta informació dels registres d'activitats. A les vostres entitats, pues otro tanto, s'ha de publicar en les vostres webs i en teoria, al igual que la resta d'informació pública, hauria de ser visible en el portal de transparència. Els procediments d'actuació del document de seguretat. Bé, això és les maneres d'actuar internes del departament a l'hora de tractar qualsevol incidència, qualsevol gestió que estigui relacionada amb la protecció de les dades personals. Això nosaltres hem revisat tots els protocols d'actuació i s'han d'actualitzar els requeriments del reglament europeu que bàsicament, doncs, com us deia, ja existeixen i per tant és únicament revisar-los a la terminologia, a les referències normatives i a les obligacions que puguin haver-hi noves. Quins són aquests procediments? Aquí ja depèn de la distribució o de l'organització de cada departament o de cada institució, però bàsicament són els de destrucció de suports o de còpies, el de còpies de seguretat i recuperació de dades, la gestió d'incidències, ha d'haver-hi un protocol de gestió d'incidències que inclogui la previsió d'un registre d'incidències, tant tecnològiques com organitzatives, perquè el CTIT té la seva registre d'incidències, com és lògic, però hi ha incidències que són merament organitzatives. I com per exemple, nosaltres, bueno, va haver-hi un cas que doncs, a l'hora d'enviar unes notificacions electròniques doncs, es van equivocar i van enviar doncs, la de 29 persones per a cada persona. A través del codi segur de verificació, perquè van ser còpies autèntiques. A través del codi segur de verificació podies accedir-hi, havien fet la digitalització conjunta de tota una sèrie de documents, mal fet. Això és una incidència tecnològica? No, però sí que és una incidència organitzativa. Per tant, el registre d'incidències ha d'incloure l'esmena al registre d'incidències tecnològic que pugui tenir el proveïdor o el CTIT amb el registre d'incidències organitzatives que es puguin ocasionar en la institució. I d'altres procediments d'actuació, d'altres protocols interns, com poden ser la gestió d'usuaris, la gestió dels suports, els que puguin haver-hi. També un altre tema que els departaments estem aplicant és la formació. La formació que en principi cada dos anys s'ha de renovar i que aprofitant l'entrada en vigor del reglament europeu, doncs aquí sí que vull agrair a l'escola que l'esforç que ha fet per fer aquestes difusions a tots els departaments, a totes les institucions, perquè estiguin al cas. Més enllà del que s'hagi fet a totes les institucions, cada institució, cada departament, cada organisme és responsable de que els seus treballadors tinguin aquesta formació en matèria de protecció de dades, especialment tots els que tracten, tots els que toquen el tema de la gestió de la protecció de dades personals. Un altre tema són la garantia de l'exercici dels drets ARCO, com es deien fins ara. Aquí, a nivell interdepartamental, es va mirar de fer un sistema corporatiu de gestió d'aquest exercici dels drets, com hi ha ara amb el de transparència. Amb les sol·licituds de dret d'accés a informació pública, a través del tramitador genèric, es va fer un formulari únic que es pot accedir a través de qualsevol web departamental i a través d'un arbre temàtic va parar els gestors corresponents d'aquella matèria. Es va mirar de fer una cosa similar
amb la gestió de drets d'accés a l'exercici dels drets de les personals, però el que s'ha vist és que el volum d'aquestes peticions no justifiquen el desenvolupament, perquè té un cost econòmic, i fins aquí ens han deixat. I amb la qual cosa implica que cada departament haurà de, bueno, se suposa que com fins ara, tenir doncs, la seva bústia de contacte o els seus mitjans perquè el ciutadà pugui exercir aquests drets. Un altre tema que no està aquí però que sí que volia comentar-vos és el tema de les auditories. Fins ara hi havia l'obligació de fer una auditoria bianual, cada dos anys. Ara aquesta obligació se suposa que el reglament com no la imposa no hi serà, però això no treu que és important en el principi d'aquesta responsabilitat proactiva que implica el reglament europeu, que totes les institucions estiguem en tot moment capaces de garantir que hi ha el respecte a la normativa de protecció de dades. Per tant, la PDeCAT pot venir en qualsevol moment, ells no faran en principi auditories com es feien abans, ara, bueno, ens ha avisat que sí, que ja les tenen pensades, ja m'estranyava, però sigui com sigui, a més el nostre departament tenia molt clar que igualment havien de mantenir aquest ritme d'auditories bianals. Per tant, és una bona mesura per estar sempre al dia. Això era quan a les tasques departamentals i quan a les tasques transversals d'implantació hi ha aquestes dues, que segur igual eren les que més us interessen, que una és la delegat de protecció de dades. Bueno, el delegat de protecció de dades s'ha fet una proposta de com havia de ser. És una proposta que després de trobar-nos en aquest grup de treball molt de temps s'ha arribat a la conclusió de que encara no s'ha tancat. Ja el que sí que hi ha dues alternatives, que és que sigui una figura que sobretot per tal de protegir la independència que han de tenir, no poden ser gestors de protecció de dades. És a dir, que qui sigui el delegat de protecció de dades no pot tocar el tema de protecció de dades, tocar-lo en quant a la gestió. Si algun gestor actual de protecció de dades es postula per ser delegat de protecció de dades, que sàpiga que no podrà, que haurà de deixar de fer de gestor de protecció de dades. Tenint en compte això, que el que s'ha pensat és que cada departament pugui seguir unes figures o bé dependents d'un departament transversal en matèria de protecció de dades i que siguin atribuïts a cada departament. A cada departament o grups de departament, perquè potser un departament per si sol no es considera que sigui necessari que tingui un sol delegat de protecció de dades per ell. Per tant, poden haver ser que hi hagi més d'un departament que comparteixin un únic delegat de protecció de dades. Aquests delegats de protecció de dades podien dependre tots, sigui un pool de delegats, i que depenguin d'un departament, que sigui el transversal en matèria de protecció de dades, si és que n'hi ha, o que depenguin cada delegat de protecció de dades del departament al qual estan fent la seva tasca. En quant a nivells i de més, és un tema que encara està en estudi, s'està treballant i penso que són detalls que quan estiguin doncs ja els coneixerem. Però que sapigueu que ja sé que falten 3 setmanes, que els entitats del sector públic esteu pensant, bueno, i ens arribarà a nosaltres aquest delegat de protecció de dades departamental? Doncs bueno, pot ser que sí. I aquí la qüestió serà deixar-ho a les vostres mans de decidir si... clar, no és el mateix una entitat de 10 treballadors que una de 800. La de 10 treballadors doncs, potser té més sentit que el delegat de protecció de dades departamental també pugui fer delegat de protecció de dades d'aquella entitat. Bueno, les opcions no estan tancades. I quan a la governança transversal de la protecció de dades personals, doncs, bueno, és el reclam que us he dit ja des del principi i que també parlant del delegat de protecció de dades també ha sortit, és jo crec la necessitat de que hi hagi una autoritat, un organisme, un òrgan que s'encarregui dintre de l'administració de la Generalitat a marcar criteris en matèria de protecció de dades personals. Això també s'està pensant, hi ha algunes idees i també lligant-la amb la situació, amb la necessitat de que hi hagi el que és no tant les dades personals en concret, sinó la gestió de dades en general, que és una necessitat que també s'està posant de manifest cada vegada més en les institucions,
la necessitat de que hi hagi algú que gestioni la seguretat, no tant la seguretat de les dades, sinó la gestió de les dades, siguin personals o no personals. I per tant, aprofitant potser aquesta necessitat, algú s'animi a crear aquest òrgan transversal que podria també gestionar les dades personals. Si no, també una opció que també s'ha plantejat és que qui gestioni la transparència també pugui gestionar la protecció de dades personals, perquè no deixen de ser les dues cares de la mateixa moneda. I d'aquesta manera es podria evitar que hi haguessin discrepàncies de dos òrgans sobre una mateixa qüestió. Vull dir, obligarien a arribar a un punt intermig entre una cosa i l'altra. Són les qüestions que estan en debat i que desgraciadament no us puc donar més detalls. Bé, espero que us hagi ajudat. Estic a la vostra disposició, al igual que la resta d'interlocutors departamentals, i potser ara en el torn de debat i preguntes podem aclarir més coses.